primer llibre, avui és un clàssic, és del 1942, però acaba de sortir la primera edició en català, que és L'illa, del Genís Topàric, l'editorial Minúscula. Ja va sortir en castellà fa cosa de mig any, una miqueta més, i és un llibre molt petitó, molt senzill, però és un llibre absolutament meravellós. Explica la història d'un pare i un fill. El pare està a punt de morir-se, està en els seus últims dies, i s'emporta el seu fill a una illa del mar Adriàtic, on t'estibujava quan era jove el pare. Llavors allà es retrobaran ells dos, la seva relació d'abans de quan el nano era petit i el pare era més jove, i un veurà que, com ha d'afrontar la pèrdua del seu pare, i el seu pare com afronta el fet de deixar descendència i de quedar en pau amb ell mateix. És un llibre que us el recomanem perquè és una meravella, és una petita joia, és molt petit, però és una joia super, crec que és de lectura indispensable. El segon llibre que us proposem és el de l'Antoni Real, que el coneixeu tots, és el presentador de TV3 del Temps de Neu i Temps d'Aventura. És una novel·leta, un divertimento, però té la curiositat de que, o sigui, diguéssim que la història transcorre a Barcelona durant una setmana que va nevant, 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 nevant i no para de nevar. Els carrers de Barcelona i part de Catalunya queden totalment col·lapsats i, bueno, es va escriure ja fa uns quants dies i es va avançar una mica el temps d'aquesta nevada. T'explica també totes les reunions d'emergència, per què cauen els cables d'electricitat, tal com va passar, i una mica està molt bé, és per passar l'estona, però està molt bé perquè just és el que va passar fa cosa d'un mes quan va haver-hi les fortes nevades aquí. I a més també crec que és una novel·la que s'avança el temps perquè, tal com es va veure, dintre la novel·la hi ha el que és el fil conductor de la novel·la, és una cadena de televisió que es diu WikiTV, que és per internet, que la fan tota la gent, no hi ha presentadors ni res, sinó que cadascú aporta els seus vídeos, que és una mica també el que va passar fa cosa d'un mes, o una miqueta més, arran de les nevades, que tothom enviava els seus vídeos, i les notícies estaven farcides de tots els vídeos de la gent, o sigui, com aquell qui diu, ja no, el fet de ser un periodista ja entrava, eres tu mateix el que eres la notícia. I és una història curiosa i, bueno, és de lectura distreta també.